Joan capítol 21, versets 1 al 14. Jesús es va tornar a aparèixer als deixebles vora el llac de Tiberíades. Pujaren a la barca, però aquella nit no van pescar res. Quan va despuntar el dia, Jesús es presentà a la riba del llac, però els deixebles no sabien que era ell. Llavors Jesús els digué: «Nois, no teniu res per a menjar?» Li respongueren: «No». Ell els digué: «Tireu la xarxa a la dreta de la barca i trobareu peix». Tiraren doncs la xarxa i no podien estirar-la de tants peixos com hi havia. Llavors aquell deixeble que Jesús estimava diu a Pere: «És el Senyor». Així que Simó Pere va sentir que era el Senyor, es va cenyir la túnica, l'única peça que duia, i es llançà a l'aigua. Els altres deixebles, que només eren a uns 100 metres de terra, van arribar amb la barca arrossegant la xarxa plena de peixos. Quan baixaren a terra, veieren unes braces amb peix coent-s'hi i pa. Jesús els diu: «Porteu peix del que acabeu de pescar». Simó Pere pujà a la barca i va estirar cap a terra la xarxa plena. Tot i haver-hi tant de peix, la xarxa no es va esquinçar. Jesús els digué: «Veniu a menjar». Cap dels deixebles no gosava preguntar-li: «Qui ets tu?», perquè sabien que era el Senyor. Jesús s'acostà, prengué el pa i els el donava. Igualment va fer amb el peix. Aquesta fou la tercera vegada que Jesús es va aparèixer als deixebles, després de ressuscitar d'entre els morts.